Després, una altra cosa que tenim és que a les SAMs, a les societats anònimes municipals, com el SAM, l'Hospital, el Fursa, cementiris, tots els partits polítics tenen, tant de l'oposició com de l'equip de govern, tenen regidors que estan al Consell d'Administració. I nosaltres ni això ens ha dit. Ens van proposar al principi de tot, quan semblava que potser, en un cas hipotètic, s'hagués negociat l'Innova, nosaltres podíem haver estat al Consell d'Administració d'algun hospital, però ens deneguen l'entrada a Innova i a tot. O sigui, ens tenen totalment marginats. Això que he dit d'Innova. I Innova sembla, al final, dona la impressió que és la banca, així com els casinos tenen la seva banca, per pagar les timbes de poc. L'Ajuntament ha creat Innova com la seva banca particular, però la paguem nosaltres aquesta banca. No és que el senyor alcalde s'hagi demanat un préstec i... No, és amb els calés nostres. ¿Es del Estado? No sé. De l'Estat, amb el Dinero contribuye.